l'Associació Anglesa d'Ajut als Infants i Dones Espanyoles, que presideix Mrs. Park, no ha deixat ni un dia de repartir llet als necessitats. En la cantina de l'hospital que sosté aquesta benemèrita institució, cada matí, els infants, vells i dones necessitades acudeixen en recerca d'un vas de llet que els ofereixen desinteressadament. Els cabals precisos per a sostenir aquesta obra són recollits per mitjà de recaptes entre els amics anglesos de la nostra Espanya martiritzada. Porró és una dificultat per a tots els que no estan habituats a la taula catalana. Per això, els convalescents dels hospitals, aleshores, s'aposten entre ells tabac per al que resulti guanyador, empinant el porró perfectament fins a una alçària determinada. Espanyola lluita per un món més just i més humà. No és d'estranyar, doncs, que el nostre sistema penal procuri reformar el delinqüent en lloc de castigar-lo solament. Els delinqüents juvenívols que estan sota la tutela del Tribunal de Menors no viuen en preventoris tristos i tancats com a reclosos, sinó que fan vida a ple aire, ajudant a les tasques del camp, habituant-se al treball ordenat, suprema llei de la vida. Quan de nou es reintegren a la societat, aquests joves no recordaran els hàbits de vagància que els induïren a delinquir, sinó que seran nous elements disposats a empunyar les eines de treball per elaborar l'engrandiment i riquesa de la pàtria. El conseller d'Economia de la Generalitat de Catalunya ha inaugurat el segon menjador infantil que el govern català patrocina i que apadrina el cos de carrabiners per a poder atendre a tots els infants, remediant en el possible les penalitats imposades per la lluita contra l'invasor. Aquesta obra exemplar de govern anirà estenent els seus beneficis a totes les barriades populoses.
Han passat els moderns bàrbars. Les ales negres s'han estès i han cobert amb ombres de tragèdia els poblets de la nostra rereguarda. Les llars destruïdes atrauen a la població civil que no vacila en viure en coves i refugis oberts en la proximitat del poble per no abandonar la seva terra. Aquesta terra nostra que els soldats de l'exèrcit popular disputen pam a pam a l'invasor. Degut a una avaria del motor, aquesta parella aterrà violentment prop de Renà, Praga, després de volar més de 4 quilòmetres sense pilot, que salvà la seva vida al saltar amb el paracaigudes. L'avió quedà destrossat i no causà ni una víctima.